Canviem completament de tema i parlem ara de política. Les noves tecnologies van a poc sent un bon exemple pels polítics i el dilluns passat en va ser un exemple al Centre Cultural. Una connexió en forma de videoconferència va permetre seguir en directe des de Cardedeu la conferència d'Artur Mas. El dirigent de Convergència i Unió parlava des del Palau de Congressos de Barcelona i entrava a Cardedeu per internet a través de la pantalla de projecció del Centre Cultural. Mas parlava de com superar la crisi i proposava una recepta per fer-ho. Els punts bàsics del discurs de Mas van girar al voltant d'un canvi de model de creixement que redueixi els excessos, de reformes al camp laboral amb més seguretat a la feina i també més flexibilitat per ajustar plantilles, reformes fiscals amb la rebaixa i la reducció de l'IRPF i l'impost de societats. I també proposava més inversió pública i una reforma administrativa en profunditat per reduir la burocràcia. La retransmissió en directe va ser seguida per una trentena de persones.